Joan Minguet, molt benvingut a Terrícoles. Bona nit. Vostè és professor del Departament d'Art i Musicologia de la Universitat Autònoma de Barcelona i des de l'any 2010 presideix l'Associació Catalana de Crítics d'Art. Acaba de publicar Contracultura, cultura amb dues os al cul, Art i Política a Catalunya. Un recull d'articles publicats a la xarxa i també en algunes revistes en els darrers 2 anys. Avui a Catalunya la cultura, amb dues os, el cul mana sobre la cultura? Malauradament, penso que sí, que estem en un procés imparable, que no és solament a Catalunya, sinó que és a tot arreu, però que a Catalunya es nota molt aquest procés en el qual la cultura tal com l'entenem ha anat patint registres de dilució, de dissolució. Quines són les característiques d'aquesta cultura? Mira, n'hi ha una molt evident, que és que això que estem fent en el teu programa és una cosa excepcional, no? Poder parlar durant mitja hora, cosa que jo t'agraeixo molt, distesament a la televisió, a una televisió pública sobre cultura, és una cosa que no es dona perquè hi ha altres televisions públiques, la televisió nacional, que ha anat degradant els programes culturals fins a convertir-los, ells mateixos ho diuen, en càpsules o píndoles. I la cultura de debò no es pot concentrar en píndoles, justament tot el contrari. Ha de ser una cosa que permeti el desplegament d'arguments, de discursos, com en el teu programa es permet. Però diuen que la cultura potser espanta l'audiència, no? I com que estem en un món televisió on es fa tot per l'audiència... Sí, però això, el primer que ens hem de preguntar és qui ho ha dit. Perquè George Simmel, un sociòleg a començaments del segle XX, ja deia, que això després Benjamin ho recull en els seus llibres, Simmel deia, a propòsit de la moda, que es començava a dir, la indústria començava a dir, bueno, la moda es fa perquè la societat ho demanda, i Simmel diu, no, això és una imposició, i després la gent agafa allò que li donen. Doncs qui ha dit això de que la cultura espanta l'audiència? Qui ho hagi dit ho hauria de demostrar, perquè em sembla que això és com un enrenou, com una mena de peix que es mossega la cua, que potser ho va dir algú amb base sòlida, però després això s'ha anat atenuant i ara ho diuen tècnics de televisió que no sé d'on ho han tret i que els hi va bé la història aquesta de que la cultura espanta l'audiència. Bueno, parlem de cultura. L'any 2002... No, l'any 2000, em sembla que va ser. Joaquim Moles, en una entrevista a l'Avenç, afirmava que la cultura catalana estava entrant com en un declivi de superficialitat. Vostè ho comparteix? I per què? Per què li ha passat o li està passant això a la cultura catalana? Joaquim Moles recupera un fragment d'aquesta entrevista molt interessant en què ell deia, referint-se a la literatura, deia la literatura catalana està perdent el fons, el gruix del que havia estat tan important i s'han creat, no sé com ho deia ell ara, no ho recordo, però com una mena de subproductes, i citava, amb tot el respecte, però citava, diu, el fenomen Andreu Buenafuente i el fenomen Toni Soler. Si el Joaquim Moles no hagués mort, hagués vist com el fenomen Toni Soler s'havia aixecat encara més, no? Perquè és aquest fenomen que li encarreguen el comissionat del tricentenari, que últimament ha opinat sobre la llengua catalana. Per tant, per què es dona això? Jo crec que és, com sempre, no és solament un fet català, sinó que és un fet internacional, no? Aquesta tensió que es produeix entre la tradició cultural, la que nosaltres practiquem a la universitat, el diàleg, això que estem fent ara aquí, i la cultura de masses. La televisió, aquesta cosa, el vertigen que presumptament necessita la televisió, dic presumptament subratlladíssim, i això està generant problemes. Però la cultura de masses i l'alta cultura no poden trobar espais comuns? Rotundament sí. O necessàriament han de sempre plantejar-se com dos mons oposats? No, rotundament sí, Jo, diguem, arran d'aquest llibre o dels meus articles, diguem, se m'acusa de... Elitista, li diuen elitista. D'elitista, sí. Se'n sent d'elitista? No, en absolut. Jo no em puc sentir elitista perquè la meva feina justament és professor d'universitat.
I a la universitat el que sempre un professor procura, o almenys jo, és socialitzar la cultura, fer-me entendre, ser transparent, arribar a tots aquests nois que passen per les nostres aules. I no explico només la gran pintura, sinó a les meves classes explico publicitat, cine... no? Per tant, en absolut. Per tant, clar que es pot i s'ha de vertebrar mecanismes segons els quals aquesta tradició cultural de la transmissió de coneixement que ve des dels grecs doncs pugui conciliar-se amb les audiències, amb les masses. Marcuse, el Herbert Marcuse, deia que a través de l'entreteniment era la millor manera per la qual accedir al coneixement. Però Marcuse, quan deia això, amb bon criteri, segur que no estava pensant en què les televisions dedicarien, les televisions públiques, insisteixo, dedicarien canals sencers o grans quantitats de programes a l'esport. I que consti que jo també el veig. L'esport és cultura, també. Sí, és cultura. Però llavors és això, trobar l'equilibri vol dir que hem de veure 3 hores de prime time o 4 d'una rua d'uns jugadors de futbol que estan celebrant i que està bé, però 3 hores? I en canvi et diuen que la cultura espanta? No? Posem un exemple d'aquest bon maridatge entre alta cultura i cultura de masses, encara que sigui a nivell de mitjans de comunicació internacionals. Sí. No, a mi em sembla que el programa de llibres que feia l'Emili Manzano, que va començar aquesta casa i que després va passar a TV3, era un bon exemple d'un programa en el qual no hi havia presses, no et venia el director del programa i et deia, a mi no m'ho han dit, i ho celebro, però quan vas a algun programa, fes frases curtes perquè la gent t'entengui. Però si a mi m'entén tothom, si és la meva pràctica. No, aquell programa n'era un exemple. El teu no és per fer ara pilota, però el teu és un exemple que es pot maridar el fet de parlar, simplement parlar i que l'espectador t'escolti i dient coses que no és sobre els famosos, sobre l'esport, sinó sobre algunes altres qüestions. En el llibre fa una diferència entre elitisme i analfabetisme secundari. Quina és la diferència entre aquests dos termes? Bé, l'analfabet secundari és una idea que no m'he inventat jo, sinó que és d'un pensador alemany, Enzensberger, que ja fa anys va pronosticar que en aquesta generació de la cultura de masses, de la incidència de la televisió, s'estava creant una figura que era l'analfabet secundari, que per ell volia dir no era analfabet perquè ja sabia llegir i escriure, però passava tantes hores davant de la televisió que tenia coneixements de coses només a través d'aquestes píndoles, petites píndoles que un pot captar a través d'aquest sistema de coneixement. Bé, aquest és una figura, els seus articles són molt divertits i és un extremista, fa caricatura de tot això, però la idea a mi em servia per dir jo particularment, i crec que molta altra gent, no som elitistes, intentem ser molt transparents, intentem parlar de tot el que és la cultura, que efectivament en la nostra societat tot és cultura. La televisió, els museus, tot. Però fer-ho d'una manera que no, ens plantegem aquella cosa tan demagògica de dir baixem el nivell perquè ens entenguin, perquè aquest supòsit et col·loca tu com un oracle de Delfos i a tots els altres com uns imbècils. I no és veritat. L'audiència no té per què ser imbècil. Vostè en el llibre diu... ha utilitzat diverses reflexions, pensacions, que fan pensar, precisament. Una d'elles, aposto per una via mixta entre la vida subterrània de l'art i la seva màxima socialització. Quina és aquesta via mixta? Això és complicat, perquè a mi, clar, aquí jo reconec que aquí és on em podeu enxampar quan em feu preguntes. La vida subterrània de l'art és una idea que agafo de John Berger quan ell diu en la vida contemporània, en la vida cultural contemporània, tothom està pendent del número de discos venuts, del número d'entrades de teatre, de les audiències en les televisions,
i Berger diu això elimina un supòsit ancestral que és la vida subterrània de l'art. Aquell fet de l'art i de la cultura, aquell fet que no és numeritzable, segons el qual aquest programa, una exposició, una obra de teatre, fins i tot un programa de televisió d'entreteniment, arriba a cert públic no per la via de l'entreteniment, sinó per una via més profunda. Bé, llavors això és una fórmula, no? Seria com si jo fos matemàtic hauria fet una fórmula que no sabria aplicar en concret, per bé que ho intueixo molt clarament i crec que molts dels que ens escoltaran ho intuiran, que és que hi ha aquesta via mixta segons la qual vulguis socialitzar la cultura al màxim. Aquest llibre que presentem, jo voldria que es pogués fer segona edició, és a dir, jo vull arribar al màxim d'espectadors, de lectors possibles. Però això no voldria dir que jo hagi volgut posar una seqüència, explicar seqüència de sexe pel mig, encara que no vingués a compte, perquè la gent compri llibres. No voldria dir que faria, diguem, insults gratuïts perquè la gent compri aquest llibre. No, jo crec que el llibre ha de tenir un nivell d'exigència i després, evidentment, que vull que arribi a tothom. En tot cas, el que ha aconseguit és que se'n parli molt a les xarxes socials del seu llibre. Això ja és un objectiu aconseguit. Vostè és, com dèiem en la presentació, president de l'Associació Catalana de Crítics d'Art. I vostè té, de fet, el seu primer llibre va ser sobre un gran crític de l'avantguarda, en Sebastià Gasch, que era per vostè un referent de lo que és una bona crítica artística? O d'un bon crític d'art? Sí, jo, de fet, quan vaig fer el llibre em sembla que no ho sabia, És allò, aquelles coses que la vida d'investigador et porta a un personatge i t'hi entafores i acabes descobrint amb el pas del temps... Va ser per atzar que va... Pràcticament sí, jo havia començat a escriure sobre Dalí i Miró i llavors, per una sèrie de contactes, vaig arribar a contactar amb la vídua de Sebastià Gasch, la Caritat Grau Sala, un personatge fascinant, que em va obrir les portes del seu arxiu, en el qual hi havia cartes de Dalí, cartes de Miró, i cartes dels grans intèrprets del circ, de la història del circ dels últims temps, documents de cine, perquè Gasch, i ara responc a la referència que per mi suposa Gasch, Gasch era un crític que va començar com a crític d'art, l'any 25 el seu primer article és sobre Joan Miró, però que ràpidament comença, en uns anys en què això sí que era heterodòxia absoluta, va començar a compaginar la crítica d'art, és a dir, la de l'alta cultura, amb la crítica de boxa, la crítica de circ, la crítica de cinema, el teatre, el flamenc... Sí, va ser un pioner, no?, en aquest sentit. En absolut, en absolut. Però en el moment del naixement de la societat de masses i, per tant, de la cultura de masses, no? Sí, una visió, diguem, profètica, que l'alta cultura, i això és una crítica que ens hem de fer, l'alta cultura viu en un món molt tancat, i encara avui dia, diguem, en un món molt tancat respecte a la societat en la que viu. Avui hi ha pocs Sebastià Gasch a la nostra cultura del país? Sí, si permets, et faré un exemple que jo m'ha sorprès molt. Aquest llibre sorgeix, com tu has dit, d'una sèrie d'articles, alguns dels quals, o molts dels quals, ja havien estat penjats a la xarxa. N'hi ha alguns que van tenir un nivell d'audiència, és a dir, de lectors en el meu blog, desorbitant. I els mitjans convencionals periodístics no en van fer gairebé cap cas, amb excepcions, gairebé cap cas. Ara surt un llibre del qual el tiratge és de 500 exemplars i els mitjans se'n fan ressò. I això m'ha fet pensar, tot i que jo estic content que se'n facin ressò, però m'ha fet pensar si no vivim encara en un món una mica paradoxal, en què fem més atenció a un llibre que com a molt tindrà 500 exemplars, a menys que se'n comprin molts i es vagin fent tiratges, oi? Però 500 exemplars enfront de, per exemple, ja el primer article que publica en el llibre, en el seu moment va tenir en un dia 18.000 lectures.
diferenciades, no un que s'hagués llegit. No sóc jo que vaig llegir-me. Diferència. Bueno, perquè No sé si m'explico. li va donar molta canya a la Viviana Bellver, Bueno, sí, però aquí també. No sé si m'explico, no? Que sí que és cert que vivim encara ancorats en un món una mica petit, i jo crec que no, perquè jo aquest llibre... Els crítics d'art també? O sigui, quin és el sentit avui del crític d'art en un temps on l'art no té cànons, on passen moltes coses a la xarxa, aquella crítica en el diari, a l'avantguàrdia de l'exposició, avui té sentit? De fet, t'hauré de negar la pregunta. És que no té sentit perquè els mitjans han eliminat aquesta tribuna. Ja hi ha molt poc lloc on poder fer crítica d'art en el sentit antic. I, per tant, la crítica s'ha anat desplegant per altres mecanismes, no? A la xarxa... Han aparegut diverses publicacions. Hi ha hagut publicacions, blogs interessantíssims, que intenten contrarrestar aquest fet que els mitjans tradicionals, els diaris, hagin eliminat progressivament la crítica d'art, també, com deia abans, sense saber per què. Diguem, qui ha sigut l'ideòleg de dir, no, la crítica d'art, o la crítica literària, o la crítica d'aquests mitjans, ja no interessa. Tampoc sé per qui ho ha fet, ni com ho ha fet. Vostè presideix l'Associació Catalana de Crítics d'Art. Existeix un art català? Es pot posar aquest adjectiu? Sí. Hi ha un capítol del llibre que es diu On és l'art català? Sí. I, de fet, hauràs vist que no arribo a cap conclusió, perquè en aquest món de la globalització resulta difícil arribar a pensar qui és un artista català, aquell que treballa, viu i treballa a Catalunya. Això no funciona. El Peric tenia un acudit visual molt maco que deia, fa anys ja, però ara més vigent que mai, deia, és català tot aquell que viu, treballa i està a l'atur a Catalunya. Bé, llavors, el català, existeix el català, sí, segurament, però és molt difícil d'esbrinar, de catalogar en funció d'aquestes tensions que es produeixen amb l'art globalitzat. Perquè hi ha molts artistes, moltes persones del món de la cultura que quan senten la paraula identitat o es parla de termes identitaris es distancien, no? Els hi fa una mica... no els hi fa gràcia. O els espanta o ho desprecien. Per què? Jo crec que aquí hi ha dos fets. Un és que em sembla que hi ha molt... No vull semblar presumptuós, que jo tingui més visió que els altres, és la meva opinió, i com que me la preguntes a mi la dic jo. Tinc la impressió que això de la globalització ens ho hem cregut massa. És cert que hi ha indicadors de globalització evidents. Internet és un nivell de globalització, els viatges... En fi, hi ha una cosa instantània que abans trigaves molt a saber el que passava arreu del món. Però si ens hi fixem en el camp de l'art, qui mana continua sent els mateixos que manaven abans. Si els centres de poder en el món de l'art no han canviat. Jo, al meu entendre, no. Diguem, el MoMA continua sent, el MoMA, el Pompidou, la Tate, continuen sent uns centres de referència per a tothom. En l'art més viu, també, diguem, ciutats com Berlín, com Viena, com París, com Nova York, Los Angeles, continuen sent referències. I llavors es produeix un mecanisme lògic, tinc la impressió, com que encara no tenim història per... Sí, no tenim perspectiva, no ho sabem bé, però tinc la impressió que això s'ha d'aclimatar. És a dir, que els artistes han de veure que com Miró ja va veure que Barcelona era una perifèria i se'n va a un centre de decisió a París. Però no per això renuncia a les seves arrels. Jo recordo aquí que enfront d'allò que havien fet Casas i Rossinyol, que se'n van a París i quan tornen a Barcelona pinten París, pinten els quadres de París, d'allò que havien vist a París, Miró fa una cosa molt diferent i que resulta una qüestió identitària. Ell ho volgués o no, però era identitària, que és que ell se'n va a París, però s'emporta els brins d'herba del Camp de Tarragona per pintar-los a París. És a dir, a París pinta Catalunya i quan arriba aquí no pinta París, sinó que pinta Catalunya. Doncs hi havia aquest vincle amb la terra, no? Sí, però això no vol dir nacionalista, vol dir simplement identitari. Ara que parla de nacionalista,
Un té la sensació de que en tot el moment intens que viu Catalunya políticament, socialment, els intel·lectuals, els artistes, no obren massa la boca, si no es queden en silenci. Per què? Com que bé o malament jo l'obro, Vostè és l'excepció. no sóc jo qui ha de... Jo en algun article havia posat que no en el llibre, però en el blog havia dit que els intel·lectuals estan abduïts. Perquè, clar, han passat coses molt grosses, no? Estan passant coses molt grosses, i sí que és veritat que aquelles referències, aquells pensaments amb els quals estaves d'acord o no estiguessis d'acord, però que tenien un punt diguem, de discurs en el qual tu podies enganxar-te en el diàleg, això ha desaparegut. Ara hi ha posicions frontistes, no? Gent que escriu per algú. Diguem, enfront del Manolo Vázquez Montalbán o del Baltasar Porcel, amb els quals jo a vegades discrepava profundament i m'irritava, però jo els hi reconec una alçada que no tenen avui dia, per exemple, la senyora que va substituir Baltasar Porcel a La Vanguardia. Perquè, clar, el lògic seria, veient que el sector cultural està bastant enfadat i enfurismat amb aquests pressupostos de cultura que tenim i a les polítiques culturals que s'han fet en aquests darrers anys, no s'acaba d'entendre que hi hagi tant silenci, no? O que calli, no tan poca crítica, tan poques veus dissidents en el món de la cultura a casa nostra. Estic d'acord, jo això ho he lamentat profundament en diverses ocasions, com un element d'autocrítica, és a dir, mai he pensat que jo sigui el més guapo de l'hort, no. En fi, jo faig el que crec que he de fer com a president de l'Associació Catalana de Crítics d'Art o com a pensador o professor universitari, i cada un fa el que ha de fer. En el llibre em sembla que en algun moment dic que em penso que això també és que, clar, les coses estan passant tan ràpidament que no tenim perspectiva. Tinc la impressió que, clar, venim de l'època aquella del totxo, no? Diguem, el boom del totxo. El boom del totxo també va generar un boom cultural. Hi havia diners per fer exposicions inútils, deixa'm-ho dir així, no? El Fòrum de les Cultures va ser el gran exemple d'una quantitat de diners amb espectacles i exposicions que jo en aquell moment, per exemple, no vaig ser massa conscient, que consti, però ara amb el pas del temps dius, bueno, aquella quantitat de diners va generar que les associacions tinguessin moltes subvencions, que tothom visqués, o gairebé tothom visqués, amb un cert to. Doncs ara, això, clar, és lògic que quan vius en aquest estadi de bonança, doncs ara encara hi hagi associacions o artistes o pensadors o crítics que esperin el que jo en dic la carícia institucional. S'ha acabat aquesta cultura de les subvencions. S'ha acabat en un registre espectacular, perquè quan el govern actual de Catalunya diu que a ell li interessa molt la cultura, i el conseller de Cultura, Mascarell, ho diu repetidament i diu que la cultura és el petroli dels catalans, cal recordar que aquest govern ha rebaixat el pressupost de la cultura als seus mínims històrics. Ara tenim un 0,7 del pressupost de la Generalitat dedicat a cultura. El 0,7, quan abans estàvem fregant l'1, o en el primer tripartit del Pasqual Maragall, em sembla que s'havia arribat a l'1,2. Clar, un no pot dir que està a favor de la cultura i després no dedicar-li pressupost, és el gran contrasentit. Anem en aquests minuts que ens resten a parlar una mica de Barcelona. Jo no sé, que Barcelona té uns museus, el Mnac, el MACBA, uns museus importants, no del nivell, no els referents que vostè comentava, però Déu-n'hi-do, no? Venen molts turistes a veure'ls. Vostè creu que Barcelona està jugant en aquest moment a la primera divisió del mapa cultural global? Malauradament no. Malauradament no. Perquè el nivell de turisme que ve no és un indicador. Sí, és cert que venen molts turistes, i és cert, i això, de fet, és per
per preocupar-se o per preguntar-se si és el que volem, que els registres de visitants dels museus com el MNAC i el MACBA freguen entre el 70 i el 80% de visitants són turistes. Bé, això ens hem de preguntar, no? Que aquest és un primer nivell, mentre que el MoMA va entre el 55-65%, és a dir... O sigui, els ciutadans de Nova York van molt més al seu museu. Tots aquests indicadors sempre són perillosos de dir, perquè, clar, el MoMA compta americans, clar, i Estats Units d'Amèrica són molta gent, no? Per tant, tots els indicadors són... Però el que és clar és que els catalans visiten poc els nostres museus. Però aquest no seria el màxim indicador, sinó que és que, en fi, el que acaba de passar fa uns mesos amb el MACBA és plou sobre mullat perquè és un museu amb greus problemes de fons que les administracions no han resolt i encara de moment no han resolt. No sé quina postura tindrà la nova alcaldia, el nou Ajuntament de Barcelona sobre això. Com veu? És una altra... Té expectatives sobre un canvi... Estic profundament il·lusionat perquè conec alguna gent de les que es mou en el camp de la cultura i jo espero que efectivament donguin un gir en algunes de les qüestions... Què vol dir donar un gir en la política cultural que s'ha fet a Barcelona en els darrers anys? Doncs n'hi ha, aquesta me la sé. Alguns aspectes. Per exemple, afrontar amb contundència el problema del MACBA. No deixar que la Fundació MACBA, és a dir, que aquests burgesos col·leccionistes que formen part del patronat dirigeixin un museu que és públic. S'ha de parar els peus i reconsiderar tot allò que va... Però una política cultural és més que això. Sí, no, ara vaig, sí. Breument, Sí. No, l'altre. En comptes de fer grans fastos culturals, no dic que no fer-los, perquè a vegades necessitem i fer venir grans exposicions és una cosa que regenera l'activitat cultural, però sobretot tenir atenció en els nervis últims de la cultura. Els artistes joves, els crítics joves, els escriptors joves, en comptes de fer com han fet les administracions tradicionalment en aquest país, que és mirar la cultura cap al passat, començar a mirar la cultura del present perquè és la que ens pot portar als museus nous, els llibres nous, les editorials noves, la creació nova, que és la que, si Catalunya hagués de ser independent en un futur mitjà o curt, no ho sé, o llunyà, són aquells museus i aquelles obres que hauran d'engreixar aquest acervo cultural. Això ens donaria per una altra conversa de molta estona. Joan Minguet, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquest vespre aquí a Barcelona Televisió i bé, èxit en el llibre. Moltes gràcies a tu per convidar-me.